Mancomunitat del País Valencià de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, vocal del Consell Assessor de la Institució de les Lletres Catalanes, membre del PEN català i patrona de la Fundació Rei Sira. En les seves obres destaquen Marina, El record d'Amanda, L'últim vaixell, totes tres guardonades amb el Premi Sanalut. Quan deixaren de ser infants, Vicinantes Estellers des del fons de la memòria, La mosca, Assetjament a les aules, Premi Benvingut Oliver, Llàgrimes sobre Bagdad, Premi Barcanova, La relativitat del Mercè Albert, Premi Mallorca de Literatura Juvenil, Barça, Barzac, finalista de Premi Barcaixa, i l'obra de teatre El caçador de paraules, homenatge a Enric Valor. També ha estat guardonada amb el Premi Jaume I de Crevillent per la seva contribució al desenvolupament de la literatura juvenil al País Valencià. El dret a decidir sobre què? Què és sobre què s'ha de decidir? En primer lloc, que estic encantada d'estar aquí a Benicarló. Moltes gràcies per haver convidat a vosaltres a la plataforma de dret a decidir. És un plaer compartir taula amb els nostres tertulians i crec que fa falta que el País Valencià se'n parli del dret a decidir dels països catalans i fa falta fòrums, no fòrums de cada any, en molts llocs, perquè sigui una cosa normal, no sigui una cosa excepcional. Allí està el meu currículum, però jo considero una treballadora de la cultura i de la llengua catalanes. Jo soc una obrera dels mots. Aquest és el motiu pel qual estic ací, per reclamar el dret a decidir, a escriure i expressar-me lliurement a la meva llengua, en català. Si em permeteu la deformació professional, crec en la força de les paraules i en el seu significat, en l'ús correcte de cada terme. Una paraula ben dita al lloc que correspon és més punyent que una arma. Coneixeu cap paraula més perseguida i que faça més mal als nostres governants que la paraula català? Tot és una qüestió de mots. Comencem pels països catalans. Personalment, prefereixo que el terme Catalunya. Soc una dona gran i soc una romàntica. Catalunya la gran, tal com l'anomenava Pere Quart. Catalunya, València, les Illes, la gran Catalunya, amb la gent i la terra, la llengua, i el passat i el present, i el futur que s'espera, bo o dolent, infal·lible. Pel nostre passat som una nació mil·lenària i pel nostre present de compromís i d'existència. Malgrat els dos pessimistes, malgrat tots els intents de secessionisme polític i lingüístic, som aquí, encetant del segle XXI. No hem desaparegut i hem d'afrontar aquest segle amb optimisme. En soc conscient de les dificultats, tots són bastons aleshores, però ha arribat l'hora de reprendre el diari perquè els països catalans siguin una aposta de futur i de progrés, per reclamar el nostre dret a decidir lliurement. Ara bé, hem d'evolucionar, de determinar un marc jurídic i territorial. Ja no tenim lloc en aquesta invenció de l'Espanya dels autonomies. Han passat els anys i encara no se'n reconeix la majoria de la política, el dret que tenim a decidir el nostre futur. Se'ls omple la boca amb la Constitució, un altre mot punyent. La causa d'aquestes odes a la Carta Magna és sobretot per recordar-nos a tots i a totes que el seu títol preliminar, l'article 8, diu: les forces armades, constituïdes per l'exèrcit de terra, l'armada i l'exèrcit de l'aire, tenen la missió de garantir la sobirania i la independència d'Espanya, defensant la integritat territorial i l'ordenament constitucional. Aquesta és una de les tantes perles que conté aquest llibre sagrat. Aquí he deixat clar quines han de ser les nostres aspiracions. Les lleis les fan les persones, perquè nosaltres tenim dret a decidir. Si el nostre futur és Europa, el divorci amb Espanya és necessari. Som una nació amb 1000 anys d'història. Som el bressol de la democràcia continental de l'era moderna. Hem fet aportacions extraordinàries al patrimoni de la humanitat. Aquests són els nostres arguments, les nostres paraules, el nostre bagatge cultural i polític, la nostra aposta de futur i progrés, la nostra llengua, el català, la llengua d'Eusis Mar, Joan Martorell, Ramon Llull, Manuel de Pedrolo, Pere Quart, Vicent Andrés Estellers, Maria Mercè Marçà, Jaume Cabré, Joan Fuster i tants altres autors
autors i autores reconeguts arreu de tot el món. És un dels nostres senyals d'identitat més significatius. És la llengua pròpia de més d'11 milions de persones. Potser, per totes aquestes raons que us he esmentat, un dels principals objectius del govern d'Espanya és l'esquarterament de la llengua. El govern de la Generalitat Valenciana, com sempre, obeint la veu del seu amo, va més enllà, anant a la caça i captura de tot allò que siga català o pressuposi. I aquí és on hem d'actuar, on és imprescindible un veritable compromís en la llengua catalana en el país. Un altre mot a tenir en compte, el compromís. No deixar-nos intimidar, no rebaixar plantejaments. Hem de guanyar aquesta batalla, que comença a les portes de casa nostra, la batalla del sud. Hem de guanyar terreny a l'espanyolització amb molta tenacitat i sense abandonar. Al mercat, a la plaça, a l'escola, a la feina, que el català siga present a totes bandes. Transmetent els nostres fills. És la nostra herència i no la deixarem perdre. Tot això ho hem de combatre amb el compromís. Hem de posar il·lusió, autoestima, convicció i fermesa. Tots són mots fonamentals que evidencien que és molta feina que ens queda per fer. Hem de reclamar el nostre dret a decidir que l'ensenyament dels nostres fills i filles siga de qualitat en català. Hem de reclamar el dret a decidir com protegim els nostres xiquets i xiquetes perquè no passin fam. I quan dic els nostres xiquets i xiquetes, dic tots els nostres xiquets i xiquetes. Parlin la llengua que parlen, vinguen o vinguen. Una prioritat ha de ser protegir els infants. Aquesta és la nostra prioritat. Com també ho ha de ser decidir viure en un país més just, amb més drets socials, on les persones puguin viure lliurement. El Principat de Catalunya reclama la seva majoria d'edat, la independència. Els països catalans reclamem el nostre dret a decidir. Per aquest dret no serà més reconegut si nosaltres mateixos dubtem de la nostra identitat com a poble. Tal com deia Joan Fuster, per a tots els catalans, per a tots els catalanoparlants, només n'hi ha una resolució clara. Facin versos o novel·les, quadres o escultures, política o política. La disjuntiva final és aquesta. O països catalans o regionalisme, en el mal sentit de la paraula. És la conclusió a què he apel·lat després d'una llarga i complicada experiència personal. I en aquest punt és on podria arribar. Perquè, com tots sabem, el Sènia no és frontera. I és per això que s'agafarem de les mans el proper 11 de setembre, per esborrar aquesta frontera administrativa, per demanar la independència, per reclamar el nostre dret a decidir. Com es van presentar les estrelles, no el limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa el carrer i participa. No poden res davant d'un poble unit, alegre i combatiu, a la qual cosa Martí Pol va afegir. Tenim apenes el que tenim, i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus a la vegada i que se senti la veu de tots solemnement